Hola, nens i nenes, què tal? Ens veiem de nou. Mireu, avui us porto un altre conte. Que sabeu quin és? Sí, ja ho heu adivinat. Molt bé, els tres porquets i el llop. Vet aquí, doncs, que hi havia una vegada un porquet petitó que era una mica gandulot. No li agradava gaire treballar. Es va fer una casa de palla, perquè per allà rondava un llop, sabeu? Després hi havia el mitjà, que es va fer una casa de fusta. No li agradava gaire treballar tampoc. I així va anar molt ràpid per poder anar a jugar amb el seu germanet petitó. Però aquí tenim el porquet més gran, que aquest sí, era molt treballador i responsable, com tots vosaltres. Es va fer una casa de totxos. Amb aquestes, que ja sabien tots tres, que rondava un llop per allà, que se'ls volia menjar, perquè estaven tan tendrets i bons, deia el llop, que amb aquestes que se'n va a casa del porquet petitó. Truca a la porta. Porquet petitó, obre'm la porta. I el porquet petitó, ai, no, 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 que ja estic tancat dintre la meva caseta. Si no m'obres, bufaré, bufaré i la casa tiraré. Va començar a bufar. I la casa de palla tota per la terra. I el porquet petitó va començar a córrer cap a casa del seu germà mitjà, que la tenia de fusta. Germanet, germanet, obre'm, obre'm. Què passa? Diu el porquet mitjà. Que ve el llop, que se'ns vol menjar i m'ha fet caure la casa. Va, entra, entra, no passa res. Jo la tinc de fusta i no la tirarà a terra. Vinga, amb aquestes que ja arriba el llop, tot esbufegant. Estava cansadíssim i truca a la porta. Obriu-me, porquets, que sé que esteu dintre la casa de fusta, perquè si no, bufaré, bufaré i la casa tiraré. I comença a bufar el llop. Corrent, corrent, germanet, corrent! I van córrer cap a casa del germanet gran. Què passa que veniu corrents d'aquesta manera? Diu el germanet gran. Corre, corre, obre'ns, que el llop ens ha fet caure la casa, deixa'ns entrar. Va, entreu. Ja estàvem tots tres dintre la caseta i el germanet gran els hi diu: com que sou una mica gandulots, per això teniu una casa, us l'ha fet a caure el llop. Però no us preocupeu, que aquesta és molt forta. I ja veureu com no passarà res. Amb aquestes que miren per la finestra, ah, que hi ha el llop, coi-te'l com corre, coi-te'l com corre. I el llop, ah, ah, ai, cansadíssim el llop de tant de córrer pel bosc. Arriba i diu molt enfadat: obriu-me, que si no m'obriu, bufaré, bufaré i la casa tiraré. I el llop bufa que bufaràs. Oh, la casa no es movia. I el porquet gran diu: no, és que no caurà, no caurà. I el llop diu: ara, porquets tremendos, no em voleu obrir la porta? Doncs ara pujaré per la xumeneia. Ho diré fluixet que no em sentin. I quan sigui a baix, am, me'ls menjaré. Amb aquestes els porquets, que diu: sabeu què vol fer el llop? Que vol pujar per la xumeneia. Corrent, corrent, fent foc. Fem foc, posem una olla amb aigua i quan caigui per la xumeneia, oh, es cremarà el cul i la cua i marxarà amb la cua entre cames, ja ho veureu. El llop amb aquestes
que puja i cau. I au, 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 la cua, au, la cua, i me'n vaig, ui, ui. I vet aquí que els porquets van viure molt feliços. El llop no va tornar mai més. I sabeu què van fer? Que van menjar nissos. I a partir d'aquell dia, tots tres van ser molt, molt treballadors i responsables, com sou tots vosaltres, nens. I ara em despedeixo. Adéu, fins un altre dia. Petonets per tots.